L'Ajuntament de Ciutadella cedeix els terrenys al Ministeri perquè hi construeixi els nous jutjats que la ciutat espera des de fa gairebé 20 anys. La futura seu judicial, que s'aixecarà sobre 6.600 metres quadrats a la zona de Santa Rita, ha de resoldre les greus mancances derivades de l'obsolescència dels actuals jutjats d'instrucció, dependències on no hi ha espai per emmagatzemar els expedients i no s'ha pogut suprimir les barreres arquitectòniques que les fan inaccessibles per a les persones amb dificultats de mobilitat. Amb la unificació dels serveis judicials, inclòs el jutjat social, es permetrà també crear-ne de nous.